És ridícul que el dia D, el dia assenyalat, el dia que et jugues la temporada, signis la pitjor imatge de tota la campanya i potser dels darrers anys al Gimnàstic de Tarragona. No té cap mena de sentit i provoca que tot l'aconseguit fins ara no serveixi absolutament de res. Sí, és cert, el Nàstic va ser molt superior als seus rivals al llarg de tot el primer tram de campanya. Però, insistim, és que això ara mateix no serveix absolutament de res. L'únic que ha aconseguit el conjunt grana és evitar el descens encobert per la reformulació de categories, perquè tampoc és cert que el Nàstic hagi pujat a través d'aquesta nova segona divisió B professional, aquesta futura primera federativa. Diu el diccionari que fracàs és el resultat advers en una cosa que s'esperava succeís bé. També un succés advers o inesperat. Sí, el Nàstic 2021 ha fracassat. Jesús Sarmiento, tu hi eres. A Eivissa 4, Nàstic 0. Explica'm, què va passar? Doncs mira, no t'ho sé dir. Va ser lamentable, òbviament. Va ser vergonyós pels que van poder veure el partit a Can Mises i, com tu havies dit, ha estat inexplicable trobar una raó de pes futbolística, moral, tècnica, per explicar aquest 4-0 de l'Eivissa i el que li va passar al Nàstic i al jugador sobre el terreny de joc, òbviament. Avui al Dorsal 12 ens agradaria tenir protagonistes de primera mà, algun portaveu del club, fos en clau esportiva o institucional. L'entitat ha preferit no parlar públicament, hores intenses, les que arribaran amb més que probables canvis a l'entitat, a la primera plantilla del Gimnàstic de Tarragona. Sí que tindrem valoracions, parlarem amb el company del diari Més, Vicent Izquierdo, amb l'exfutbolista històric, el jugador més partits de la casa, una veu de les que es fa escoltar. Santi Coc, també connectarem amb l'exjugador i tècnic Jordi Bargalló en un dorsal on, en clau poliesportiva, tampoc tenim masses bones notícies, especialment en el bàsquet, perquè va palmar tothom en això de la lluita per pujar a la Lliga Le Plata. Va, comencem el dorsal. ...1984, tu saps quina competició va guanyar aquell any el Nàstic? Un dels pocs trofeus oficials en clau estatal dels quals disposa el Nàstic. És una copa. És una copa, sí, no ha de ser un viatge a Benidorm. No. Tu saps quina és? No. No, la Copa de la Lliga. Copa de la Lliga. Que, per cert, no sabem on és. Ah, l'hem perdut. Almenys institucionalment, oficialment, físicament, no la trobem, però el Nàstic la va guanyar al seu dia, la històrica i ja desapareguda Copa de la Lliga, amb protagonistes com l'Eloi, també protagonista dels següents moments Nàstic, tot seguit del dorsal 12 amb el Carles Cortés, mireu. El Nàstic en tota la seva història ha guanyat dos títols oficials, la Copa Catalunya, tres vegades als anys 2007, 2012 i 2017, i la Copa de la Lliga el 1984. Eloi Pérez, defensa central, jugava en aquell equip. Al començament era una cosa, un experiment diferent, però a poc a poc ens hem adonat que era una cosa interessant i que podies jugar en equips de superior categoria, segons estava plantejat i tot això, i la veritat és que ens ha anat molt bé les dues temporades. Doncs amb l'Eloi, el Carles Cortés fa una mica de cosa això dels moments Nàstic, perquè anàvem paral·lels a un possible ascens del Nàstic, almenys la celebració del play-off d'Extremadura. Ara mateix hauríem d'estar parlant dels emparellaments del play-off d'aquesta mateixa setmana i de la vinent. Dos caps de setmana, dues eliminatòries per tornar dos anys després al futbol professional. Insistim, per això creiem que el Nàstic ha fracassat, perquè l'objectiu era disputar el play-off. A partir d'aquí no pots obligar gairebé ningú que pugi sí o sí, però almenys tenir l'opció de ser en l'última pantalla de la temporada. Jesús, i la imatge doncs, va ser la que va ser, que realment fa molt de mal. Sí, fa molt de mal pel com, perquè al final estaves a Can Mises pendents de la ràdio d'Alcoi, de l'Alcoiano i del que pogués fer l'Alcoiano al seu camp contra l'Andorra i no jugant a un partit on el Nàstic només necessitava un punt per ser Extremadura, com tu bé deies. No hi ha raons explicables, segurament sí, després de dies i futbolístiques, després d'un partit lamentable de l'equip, però òbviament la cara de tonto és la que t'emportes al saber, no?, que el Nàstic li han fotut 4 gols, cosa que no ha passat al llarg de tota aquesta temporada. Sí, anem als resultats, perquè és que té raó el Jesús, estàvem més pendents del que succeïa al Collau,
especialment a la segona part, perquè anava 0-3 l'Andorra, va acabar fent dos golets a la cuia. Això no va ser suficient, un 3-3. Hauria classificat el Nàstic pel play-off, tot i perdre 4-0. Sí, sí, el Cuià 2, Andorra 3. D'aquest partit estaven pendents, òbviament, Eivissa 4, Nàstic 0. Villarreal B 3, Barça B 4. I la classificació, doncs, òbviament, encapçalada per l'Eivissa, amb aquest 2,1752 punts. Barça B, 1,88, 49 punts. I Andorra, amb 1,69, 44 punts, els que passen al play-off. El quart classificat el marcàvem en blau fins ara. Ja sabeu que el quart, el millor quart, ja ho era matemàticament dilluns passat al Calahorra, i el Nàstic no li serveix de res ser quart, cinquè o sisè, perquè suposa que igualment jugarà la primera FEF federativa, o és que no sé com dir-li, això de l'any vinent. Anem a l'Eivissa 4, Nàstic 0, i tampoc és que recuperarem masses imatges, perquè el partit va ser el que va ser, un autèntic vendaval per part de l'Eivissa, Jesús, que va jugar com Pedro por su casa, tranquil·líssim, sí. Sí, sí. Relaxat. Positivament relaxat. El seu partit, sabia que no es jugava res, òbviament, amb la tranquil·litat d'estar classificat, per acomiadar també una temporada exitosa davant la d'afició, i el primer de tots, doncs, Davo, en una errada del Nàstic de Tarragona, que feia això per posar un 1-0. Òbviament que posava nerviosos els jugadors del Nàstic de Tarragona, però que amb minuts suficients perquè el Nàstic reaccionés, òbviament, defensés el resultat i intentés empatar-lo i rascar un puntet d'aquí de Can Mis, és que era el que necessitava. Davo, doncs, ratificava bé davant de Suárez i posava aquest 1-0 al marcador. I què va passar? Doncs que van haver-hi més gols. El de mateix Davo, que feia el segon al minut 53, en una segona meitat on el Nàstic va començar a tenir algun protagonisme a l'àrea rival, molt poc, perquè durant la primera meitat inèdit pràcticament el Nàstic de Toni Saligrat. La passivitat de la defensa, Sergi, és que és una cosa que no ha passat en tota la temporada, pràcticament. Jo crec que a partir d'aquí, suposo que Saligrat també, i sobretot als jugadors, que és natural, estaven més pendents del que passava al COI, amb el 2-0, que no pas del que estava succeint a Eivissa, perquè tu ja no depenies de tu mateix. Sí, sí, evidentment, però en 2-0 el Nàstic tenia opcions de posar un gol i dependre, òbviament, sí, encara d'ell. I què va passar? Doncs que en alguna, és veritat que el Nàstic s'anava apropant tímidament, però és d'aquells partits, Sergi, que tenies la sensació que podia durar 80 minuts més que el Nàstic no hagués marcat. Un altre contracop, en aquest cas, doncs, Quique López, d'accedir a Rodado, que marcava el tercer gol i enfonsava ja pràcticament el Nàstic de Tarragona, que en aquest moment, si no ho estava ja pendent del COI, començaria a veure el resultat d'aquesta Andorra, que a poc a poc va veure com l'Alcoiano anava remuntant i posant aquest 2-3 i donava una mínima esperança, que ja és trist haver de dependre d'un altre partit. I doncs sentenciava amb l'últim dels gols, en aquest cas a Eivissa, amb aquest 4-0 que feia mal, feia molt de mal. A més, és que entraven pràcticament totes les pilotes que ells arribaven a xutar. Sí, no va ser el dia tampoc de José Aurelio Suárez, i ara sí que és cert que torna a tenir el Nàstic un estiu llarguíssim, gairebé tant com l'anterior, per reflexionar sobre què s'ha de buscar, què s'ha de buscar en aquest estiu per apuntalar i tapar les mancances que ha demostrat el Nàstic, tot i, insistim, ser referent al llarg de tot el primer tram de la temporada. I aquí Toni Saligrat, veurem si no és l'última imatge de Toni Saligrat com a entrenador del Gimnàstic de Tarragona. Toni Saligrat parlava en acabar-se aquest Eivissa 4, Nàstic 0, i sobretot en confirmar-se que l'Andorra havia capgirat la truita, havia guanyat el COI 2-3, patint, després d'arrencar, com dèiem, 0-3, i era qui es classificava en companyia de Barça B i d'Eivissa com a representants mediterranis a la fase d'ascens d'Extremadura, que arrencarà aquest primer cap de setmana. El primer que deia Toni Saligrat, ho sento, però amb matisos. Bueno, la primera resposta és que ho sento molt i suposo que parlo amb nom de tot l'equip, ¿vale? I també transmetre que nosaltres estàvem tan o més il·lusionats i convençuts que anàvem a acabar aquesta segona fase de la temporada de manera exitosa. I entenc que ara estarà tothom decebut i nosaltres ara mateix ho estem molt més. Jo diria que avui no hem estat a l'alçada del partit, que això en certa manera pot empenyar la trajectòria de l'equip perquè ha fet un any extraordinari, però no tot és el que ha passat avui, clar. I de la seva, òbviament, del partit dolent del Nàstic de Tarragona, de la seva figura, perquè també en va parlar Toni Saligrat i, òbviament, els mitjans també li van preguntar sobre el seu paper, la frase. Això és el que deia Toni Saligrat. També se pot ser cruel amb mi, no? Fem una enquesta si continuo o no després de perdre a casa, després de 14 mesos. I avui que perdem 4-0 se me pregunta sobre mi, però avui jo crec que sóc la figura menys important del que ha passat avui. I crec que és que, perquè ara m'ho has preguntat, si no, ni penso. Realment no m'importa gens. Ara mateix el que sí que m'importa és això, que
que tothom que sigui del Nàstic, especialment els meus futbolistes, no pensin que la temporada ha estat el partit d'avui, única i exclusivament. És simplement la meva opinió. Crec que Toni Saligrat no va estar encertat en aquest postpartit i en aquesta zona mixta. La companya Tere Ortega de Tarragona Ràdio ve feia en preguntar pel seu futur. Si es veien forces, crec que era la pregunta literal per continuar la temporada vinent. Quan s'acaba una campanya, és normal que preguntem pel futur del màxim responsable esportiu d'un equip, que és l'entrenador. I va treure aquí a col·lació aquesta famosa, el seu dia, enquesta del diari de Tarragona, on es preguntava si seria correcta la renovació de Toni Saligrat, una enquesta que es feia fins i tot conscients que el resultat seria possiblement positiu, com va ser pels interessos de Toni Saligrat, perquè guanyava la majoria del... Sí, crec que s'equivoca, Toni Saligrat, en aquest sentit, òbviament, tot també marcat per l'escalf d'un postpartit dur per jugadors i, òbviament, per l'entrenador. Li preguntaven també, literalment, a l'entrenador del Nàstic si és un fracàs la temporada, responia això. Mai serà un fracàs. Jo sol podré fracassar en el moment que no dongui tot de la meva part. Jo, tu o qui sigui, quan un s'esforça al màxim per fer algo, i si un fracàs d'un entrenador és pujar de categoria a la pro i que el darrer partit te quedes fora, no vull pensar què deu pensar l'entrenador de l'Olot, per exemple, o del Badalona o de qualsevol altre equip. Creiem, o crec, si més no, que torna a equivocar-se, que l'objectiu del Nàstic no és el mateix que el del Badalona o de l'Olot, que no passa res, segons el diccionari. Abans ho llegíem, afirmar que el Nàstic ha fracassat, que el Nàstic no podia estar obligat a pujar, a tornar al futbol professional, perquè només hi ha 4 places. Cert, que el Nàstic tenia, en aquest cas, la premissa imperativa de disputar com a mínim el play-off i tenir la darrera de les opcions possibles, considerem que sí. Per això és un fracàs, no passa res. Si el diccionari està per utilitzar-lo, amb tot el respecte del món, i sortosament només és futbol. Però aquesta comparativa amb Badalona i Olot crec que no juga a favor ni del Nàstic ni del seu entrenador, Toni Saligrat. I la imatge del partit apunta cap a ell, perquè anirem explicant a veure què succeeix i què no succeeix les pròximes hores, Jesús. Sí, òbviament, aquesta imatge que de l'àrea tècnica, on Toni Saligrat pensatiu també al llarg de tot el partit. I va ser en aquest camp misses, perquè no sé què li passava pel cap, Sergi, òbviament, i què li deu estar passant ara, no? on li penja una mica d'un fil la seva continuïtat. Veiem la imatge del partit, en aquest cas. Pensatiu, incrèdul segurament, de veure que el seu equip, que tantes i tantes vegades defensivament ha demostrat, no?, ser un dels equips més sòlids aquesta temporada, no ho estava fent. Sí, i insistim que aquí les responsabilitats s'han de repartir, eh? Que també en funció del que diu o no diu un entrenador, ara parlem més d'ell, i crec que ahir el que va aconseguir és que es parlés una mica massa d'ell amb les seves declaracions quan... Bé, és que jugaven els jugadors, també, òbviament, és una obvietat. I la responsabilitat ha de ser compartida amb la direcció esportiva, amb el Consell d'Administració, amb la direcció general, absolutament amb tothom. Ell és la cara visible i crec que ahir era més senzill simplement demanar disculpes, assumir la responsabilitat, no s'havia estat a l'alçada, i punt. I a partir d'aquí analitzar tot el plegat. Vicente Izquierdo, Diari Més, què tal? Com estàs? Gràcies per acompanyar-nos una vegada més al dorsal. Què tal, com esteu? Escolta, el Nàstic ha fracassat aquesta temporada? Per mi sí, jo crec que va ser en un altre programa que m'has preguntat que si seria un fracàs no pujar a segona A, per mi sí que ho és. Una altra cosa és que... Ni tan sols juguem al play-off, Vicente. Sí, no, si el Nàstic havia de pujar, no ha pujat, ja està. S'ha quedat a mitges. Bueno, almenys no jugarà a segona federació. Bueno, primera federació no està mal, però no era l'objectiu. Què ens va passar ahir? Tu em trucaves ahir a la tarda i em deia, Sergi, és que encara no sé ben bé què ha succeït. Ja has tingut temps d'analitzar-ho. Explica'm, què va passar ahir? No, ho sento molt, però encara no sé explicar què va passar ahir, perquè el partit d'ahir el repeteixo a la meva ment i no entenc per què els jugadors van sortir. No sé, és que feia la sensació que no es juguessin la vida. Feia la sensació, que segurament el que va passar és que es van agarrotar perquè la tensió... No sé per quin motiu, però és que no feia la sensació. L'Ibiza va jugar al Trantrans, i l'Ibiza va jugar al 100%, potser li cau el 14 al Nàstic. És que em fa aquesta sensació, no sé per què, però no entenc, no vaig entendre-ho d'ahir. O sigui, el problema, jo crec que el que diu Toni Saligrat a roda de premsa, el que jo veig més rellevant és que és l'únic partit en què el Nàstic no ha competit. És que no va competir, no va estar al camp. Creus que, òbviament, això va ser des del minut 1, Vicente? Sí. Jo no vaig veure... Bueno,
tret, bueno, un parell de curses de Càrbia que mossegava el porter, però és que no... Després també he de dir que un penal clar a Càrbia que no s'assenyala, que podia haver canviat el partit, potser els jugadors els canvien el xip i acaben 1-3, no ho sé. Però no, no... I jo, a qui no culpo és l'entrenador del que va passar ahir, però gens. Perquè un entrenador pot dir-li un o dos jugadors, activa't, però no a 11, és que pràcticament... No sé, una plantilla tan fiable, que a mi em recordava tantíssim, tantíssim, a la de l'última ascens a segona A, i que continuo confiant en aquesta plantilla, però en el pitjor dia i de la pitjor manera va desaparèixer, no sé per què. És que en això anàvem abans, Vicente. El postpartit de Toni Saligrat provoca que parlem massa d'ell, quan és la plantilla, acompanyada d'ell, òbviament, qui ens fa generar uns dubtes que fins ara no teníem, fins i tot de cara a l'estiu. Aquest Nàstic, grosso modo, ens serveix per intentar-ho de nou l'any vinent, Vicente? No, però hi ha jugadors que marxen, hi ha jugadors que no seguiran. Tu has de fitxar 8 o 9 jugadors. Una altra vegada. Una plantilla. No, però és que si tu comptes els que acaben contracte, després els que algun que potser hagi renovat i després vingui, si ve un altre entrenador o un altre qui sigui, o hi ha altres persones amb altres càrrecs i no el volen, sempre hi ha jugadors que cauen. I jo no ho trobo exagerat, 8 o 9 jugadors. No ho trobo exagerat. L'entrenador seguirà, Vicente? O és una opció ara mateix absolutament inviable? Que si seguirà, l'entrenador acaba el contracte. Sí, però pot renovar. Si per mi és el millor entrenador pel Nàstic, absolutament. Per mi, el Nàstic l'any que ve, si me pregunten a mi, Toni Saligrat. Que ara mateix que veig, jo ho veig complicat. Ho veig complicat pel com, perquè si ahir tu perds 1-0 i estàs fins al 93 penjat al pal de l'Ibiza, potser és diferent, però és que tu perds 4-0 i te'n poden caure, però és que te'n poden caure més. Vicente, ara repassàvem el que ha dit una mica Toni Saligrat, o el que va dir, millor dit, en aquesta roda de premsa posterior al partit. Tu creus que s'equivoca en algun moment? Jo crec que diu alguna frase desafortunada, però que és pel moment. És pel moment, i perquè suposo que ells s'han atacat. La pregunta la resposta aquella última que heu ficat, se li pregunta directament si Toni Saligrat ha fracassat. No si ha fracassat el Nàstic. Per això ell diu que ell creu que no. I ja et dic... Però que s'ha de preguntar, que al final és l'entrenador, és el cap visible allí, potser haguessis tingut altres càrrecs del club, i haguessis fet la mateixa pregunta i, bueno, no sé, tampoc saps... com hauria sortit cadascú, però bueno, jo sí que veig alguna cosa desafortunada, però bueno, moments d'atenció, tu pensa que portes tota una temporada treballant per anar-te'n a Ibiza, agafar un vol, anar allí i tornar 4-0. Jo també crec que és complicat de portar. Per això remarcava que em sabia greu, com havia conduït la roda de premsa perquè provocaria això, el que ha provocat, que estem parlant massa d'això quan al final són frases puntuals. Les preguntes són, i per això estem per preguntar. Només faltaria que ens jutgessin també per preguntar coses. Però crec que no va estar fi en aquesta roda de premsa posterior i això ha provocat que ara potser dediquem massa temps a històries que no acabaran pas de ser més que simples anècdotes. Vicente Izquierdo, que ha començat l'estiu, és a dir, que tenim molta feina amb això de les baixes i les altes. Ens espera una setmana mogudeta, no? Entenc? I fins i tot les hores vinents, m'atreviria a dir. Sí, suposo que sí. Ara s'han de prendre decisions. Però mirem tots d'on venim, com va agafar l'equip Toni Saligrat, com el té ara mateix i decidim si la culpa és de Saligrat o no. Gràcies. A mi no em pertoca, però jo et repeteixo, per mi l'entrenador del Nàstic, per mi, hauria de ser Toni Saligrat. Doncs veurem què decideix el club, que al final és qui té l'última paraula. Vicente Izquierdo, Diari Més, gràcies. Ben tornat després del viatge i fins una altra. Vinga, que vagi bé. Gràcies al Vicente, que parla clar i català. Ell fa la seva aposta. Fixeu-vos que nosaltres intentem analitzar la situació el més fredament possible. També tenim la nostra opinió al respecte. I sempre des d'això, des del respecte, que sortosament, insisteixo, només és futbol. Santi Coc avui? Doncs Santiago Coc. Sí, Santi Coc, perquè probablement és una de les persones amb més veu i criteri per intentar explicar més enllà de Saligrat, perquè òbviament ho hem intentat fer en aquesta primera part, què és el que va passar sobre el terreny de joc. Sí, és per cert el tio amb més partits de futbol a la història del Nàstic, que és el que ens importa a nosaltres, Don Santiago Coc. Ens és absolutament igual el seu altre passat, el seu present, ja ens entén, el Santi i la gent del Nàstic, el portem
perquè és el Santi Coc, i punt. I en companyia d'una altra veu reconeguda també, en aquest cas telemàticament, per allò de la pandèmia i el distanciament necessari amb el Jesús. Tanquem aquesta primera part d'un Nàstic que seguirà la segona B, o com li diguin ara. I després d'intentar posar una miqueta de llum al que li va passar al Nàstic de Tarragona Can Misses, avui volíem aprofundir una miqueta més amb un exjugador del Nàstic de Tarragona, un home de la casa, una llegenda també d'aquest club. Santi, com estàs? Benvingut. Molt bé, gràcies. Decebut una mica, imagino, no? Sí, home, decepcionats, perquè després de veure la bona primera volta que fem, encara que a la segona volta i sobretot aquesta última fase vèiem que l'equip ja anava menys, pues, lògicament era una oportunitat única per tornar a la Lliga de Futbol Professional, que és allà on es mereix estar el Nàstic. No ho farem només amb el Santi, sinó que també tenim un exfutbolista com és el Jordi Bargalló. Jordi, com estàs? Benvingut també. Hola, bon dia, bona tarda. Bé, bé, bueno, decepcionat també, com diu el Santi, no? Perquè bueno, esperàvem que l'equip pogués donar una miqueta més a arribar d'aquesta segona fase, no? No ha pogut ser així i, bueno, per diverses raons, però bueno, una miqueta decepcionats. Deixeu-me, Santi, començaré per tu. Què ha passat? Què va passar ahir? Es pot explicar d'alguna manera el que li va passar al Nàstic ahir? Bueno, va passar el que jo crec que podia passar davant d'un equip com l'Eivissa, que per mi és un dels millors equips de segona B, no? Jo crec que el plantejament de Saligrat és un plantejament correcte, et treu el mateix equip que guanya Villarreal i guanya l'Alcoi, però clar, amb una diferència, que a l'Eivissa el surts a pressionar, et saps sortir de la pressió, i després que és un equip que quan té pilota et fa mal, no? Possiblement havíem viscut d'això, no? Que la lliga regular, els equips que ens havíem enfrontat i els hi donaves la pilota, eren incapaços de fer mal, i en quan la temporada ha anat avançant i el nivell dels equips ha anat augmentant, amb un equip com l'Eivissa, si li dones la pilota, et fa el que et va fer, et fa un traje, no? I això és el que va passar. Clar, vas en un partit on tu tens la necessitat d'empatar i lògicament no canvies res dels arguments que has vingut fent durant tota la temporada i al final és el que veus, no? Que quan et trobes equips que amb la pilota et fan coses, els equips te fan mal. Et va sorprendre, Santi, però aquell Nàstic garratibat, sense pràcticament, no és que no fossin ganes, no? Però sense capacitat de reacció en cap moment? Bueno, jo crec que els jugadors hi van anar, el que passa que possiblement a l'Eivissa el plantejament que et fa és un plantejament que tu el vagis a buscar a dalt i això mateix ja et fa que et desorganitzis. I el Nàstic desorganitzat, amb una defensa jugant a 30 metres de la teva porteria, pateixes, perquè cada pilota que van sortir a la contra et feien molt mal. El Nàstic és un equip fet per defensar al costat del porter i fer al revés, no? Pilota llarga, transicions ràpides, i arribar al més aviat i acabar jugada. En quan hem de buscar un passe o una jugada intermitja per donar continuïtat al joc, som incapaços de fer-ho. I el plantejament, clar, és que estàs jugant amb Atienza amb Miranda, clar, dos pivots defensius, sí, clar. Sí. Quan tens la pilota, si jugues amb aquests dos pivots defensius, poc la tindràs. La pilota la tindrà l'equip contrari, i com he dit, si la té l'Eivissa, te fan traje. Jordi, futbolísticament et va sorprendre, tu, ara com deia el Santi, que òbviament eren coses que podies preveure en alguns partits o el Nàstic va deixar veure, et va sorprendre, tu, Jordi? A veure, a mi de Saligrat no m'ha sorprès. Els que coneixem o seguim una miqueta el futbol d'aquestes categories segona B, tothom sap que Saligrat és un entrenador defensiu. I això no vol dir que sigui dolent, però ja no sorprèn els que el coneixem. Sí que jo penso, soc del parer, que per pujar de segona B a segona A és una categoria molt difícil. Com diu el Santi, els rivals cada vegada són més perillosos, tant amb la competició d'ara com la de l'any passat. Arribes als play-offs i el que et trobes allí són equips que volen pujar. I jo penso que quan arribes en aquestes rondes o ets valent o el que fas és quedar-te a casa, com així li ha passat al Nàstic, no? Jo no aixaco que els jugadors no sortissin per la victòria, però, com diu el Santi, quan surts amb dos pivots defensius al mig del camp, tu ja estàs una miqueta transmetent un missatge, no? D'anar una miqueta a aguantar el partit, a buscar l'empat, i jo penso que ahir no era un dia per anar a aguantar el partit. El partit al minut 80 sí, però ahir era un dia per sortir a guanyar. I a vegades l'alineació, encara que juguis amb tres davanters, no vol dir que tu sortis a guanyar. El que transmet l'equip a vegades no és jugar amb tres davanters, és el que tu li expliques a l'equip, no? Al vestidor. I jo penso que el Nàstic ahir
bueno, no va sortir a guanyar. Estem parlant, no, òbviament, i poseu una mica de normalitat. El que va passar, els que en sabem una mica menys de futbol, Santi, ens va potser sorprendre una mica més perquè estàvem acostumats a veure un Nàstic lineal que no es va reconèixer pràcticament allí, almenys amb aquesta contundència defensiva que havia tingut fins ara, no? Clar, és que és el que estàvem parlant. El Nàstic sempre ha basat el seu joc en què el primer quart d'hora, 20 minuts, 25 minuts, poses pel davant el marcador i a partir d'aquí defensar prop de la seva porteria. En quan tu no aconsegueixes això i en algun partit que no ho ha aconseguit, al final l'equip contrari t'ha dominat. No t'ha fet mal perquè és el que diem, els equips que ens hem trobat possiblement els hi faltava aquesta qualitat per fer mal, però en quan avançar la temporada t'has trobat equips que l'Eivissa defensivament és tan o millor que el Nàstic, però quan té la pilota és un equip superofensiu, un equip que tenta de segona línia, que arriba per bandes, que té un... Llavors se't veuen les teves pròpies mancances, defenses molt lluny de la teva porteria, i el Nàstic per això ahir va patir. Jo crec que els jugadors van sortir a fer el que van poder, però clar, es van veure desarmats amb un equip que és molt, molt, molt bo. Perdó, encara m'ho faré jo de valorar, òbviament, el resultat. Què ha de fer el Nàstic per aixecar-se d'un cop tan dur? Perquè imagino que, òbviament, estant dins, sent el jugador, no és fàcil, no?, posar-te la seva pell ara. Bueno, ara la temporada s'ha acabat, ara anem a veure què fem amb el projecte, no? Si vam començar un projecte amb un entrenador que és molt diferent a Celigrat, i ara a veure quin entrenador portem per continuar, perquè l'any que ve hem d'intentar tornar a pujar a segona divisió. El que passa és que, clar, l'any que ve serà molt més difícil, hi haurà molta més competència i possiblement les places per pujar són menors i veurem quin tipus de pressupost tinguem, però el primer que hem de fer és, en aquests dos mesos, buscar l'entrenador que lideri aquest projecte i sobretot creure en l'entrenador que portis, no? Que l'entrenador, no? Les últimes declaracions d'aquestes últimes setmanes, l'entrenador l'has vist, que s'ha vist una mica desplaçat, tot això no ajuda pel bé de l'equip, no? Vulguis o no, et crea un caldo i et crea una... Després renovar jugadors abans d'acabar la temporada sense saber si l'entrenador continua o no continua. Són coses que no... que el Nàstic no les pot fer. Jordi, com queda, òbviament, el club després d'aquesta derrota i una mica la línia, no? Del que exposava també el Santi, de quin és el full de ruta, o creus que hauria de ser el full de ruta del Nàstic ara? A veure, jo, primer de tot, no hem d'oblidar que si mirem el got una miqueta mig ple, no? Que, bueno, s'ha aconseguit estar a la primera ref, que era un primer objectiu, no? No era l'objectiu important, però... però hi ha equips i hi ha clubs històrics com el Nàstic que potser ni hi són, no? Sí que és veritat que, com diu el Santi, a partir d'aquí, el millor que ens pot passar és que això hagi passat el 10 de maig, no? Perquè tenim 3 mesos o 2 mesos i mig per planificar, perquè els que manen decideixin cap on volem tirar, quin model de joc, quina manera de fer, perquè, depèn de quin entrenador hi hagi, també s'han de fitxar uns jugadors uns altres, no? Al final, jo crec que, com diu el Santi, aquestes últimes 3 setmanes no m'ha agradat gens que jugant-te el que s'està jugant l'equip, renovem jugadors, l'entrenador surti, com diu el Santi, a parlar de coses ambigües, coses rares, de que si seguiré, que si no seguiré. Ostres, tornem, penso jo, una miqueta als errors del passat, no? Ens estàvem jugant la temporada en 2 setmanes i aquestes coses, per sentit comú, ja no ho dic només del club, eh? També de l'entrenador o dels jugadors s'hauria de dir, escolta, deixem aparcat això i quan acabi la temporada el 10 de maig o el 15 de maig, doncs ja ho parlarem, però ara hem d'estar centrats en el que hem d'estar, no? Perquè, no sé, són coses que no entenc perquè s'han començat a parlar aquest mes d'abril, quan crec jo que no tocava. Santi, creus que el club ha confiat plenament en Celigrat, ara que parlàvem d'això? Bueno, jo crec que en un principi s'hi creu, però després, lògicament, ell va mostrant les seves cartes i segurament que les seves cartes, a més d'un, no li han agradat, no? Jo crec que ell és un entrenador de 14-15 jugadors, només, i després jo crec que el fons armari d'aquest de què parlem, o ell no l'ha sabut gestionar, o possiblement no tenien el nivell que nosaltres esperàvem per donar aquest plus quan l'equip necessita aquests jugadors, no? Llavors, bueno, jo crec que Celigrat no ha enganyat a ningú, el que deia Bargalló. Ell té el plantejament, aquest plantejament l'ha portat a jugar 5 play-off i no tenia per què canviar el plantejament. El que passa és que jo també, si fos Celigrat, també em preguntaria
havent fet simple jo, per què no sóc un entrenador de segona divisió, no? Possiblement perquè per mi li falta donar aquest pas quan sobretot l'equip necessita tindre la pilota. El pas important, Santi, ara és, òbviament, o segurament, no? L'entrenador. S'ha de mantenir el bloc, s'ha de fer un reset total? Com s'ha de fer tenir en compte que molts jugadors també poden marxar, no? El mateix Brugui. Bueno, clar, el plantejament, primer, saber quin entrenador tenim i amoldar els jugadors una miqueta a la forma que vulgui jugar aquest entrenador. És que això del projecte, jo no crec massa en projectes. El projecte del Nàstic és pujar a segona divisió sí o sí, i a partir de que estiguis a segona divisió possiblement sí que has de plantejar fer un projecte. Però a mi un projecte és el futbol base, no és referència amb el primer equip. Tu veus Villarreal, veus equips que aposten pel futbol base, i el que estàvem comentant, després te vindran a buscar jugadors, però bueno, no passa res, perquè aquests equips ja saben que els ha de suplir. Jo per mi, ho he comentat, possiblement el gran error que jo he vist durant tots aquests anys és quan l'equip baixi de primera a segona i que el Nàstic sigui capaç de gastar 1 milió d'euros en portar un jugador com Calle. Hosti, allí perdem jo... Això s'ha marcat, no? A mi em sembla que jo... Allí perdem l'Oremus i allí demostrem que no sabem el que és el Nàstic. Jo possiblement allí havia d'estar l'aposta de crear una cosa en futur, de fer aquesta ciutat esportiva, de cuidar el planter. I jo no sé, jo veig que al mercat d'hivern també apostem per jugadors que és que no aporten, no aporten res, no? Jo em sembla que en vez d'apostar amb aquests jugadors que s'ha apostat, possiblement no, tenim un juvenil que ha fet una temporada molt bona, no? Premiem aquestes coses, premiem la gent del futbol base. Si venem ADN, venem-lo de veritat. No posem ADN per posar, per quedar bé, donar la sensació de que sí. Posem-lo de veritat. Que jo crec que fent les coses bé, el Gimnàstic podria tindre un equip amb gent de casa i, lògicament, anar a buscar coses que després a casa no tens. I això, durant tots aquests anys, no ha estat passant. Jordi, una última ràpida, que us la faré els dos. Per la primera ref, aquesta Real Federació, on estarà el Nàstic a Tarragona, què et sembla? Bueno, no sé, és una cosa molt nova, no? Esperem que sigui millor que la segona B. Té pinta que almenys passarem d'estar 4 grups com estàvem a passar 2, no? Suposo que això el que fa, també és veritat, és que sigui tot molt més competit, perquè passarem d'estar uns 80 equips o 100 equips com hi havia a 40, no? I aquí sí que les coses es posaran millor. Jo penso que esperem que ho facin bé i sigui atractiu, no? Hi haurà equips atractius, més que quan estàs a segona B, no? Que en tots els respectes pel Prat i tots aquests equips, a primera ref, et poden vindre equips que normalment acostumen a estar a segona A. Jo crec que això ja ho farà bastant maco per l'espectador i a partir d'aquí, esperem que tot aquest barull de categoria surti bé, però esperem que només hi siguem un any, perquè jo crec que és urgent, o molt urgent, pujar al futbol professional, perquè cada vegada la distància és més gran entre els equips que estan al futbol professional i els equips que estan de la primera ref cap avall. I si un o dos anys, com a molt, no estem allí, hi haurà una molt diferència econòmica amb uns clubs i uns altres. Doncs, Santi, la primera ref. Jo estic d'acord amb el que ha dit ell, no? Hi ha una categoria més competitiva. El que passa és que està una miqueta tot penjat en fils, no? Lògicament, ens augmentarà el pressupost, sobretot en viatges, ens augmentarà el pressupost a l'hora de portar jugadors, perquè lògicament els jugadors seran de nivell i estaran més buscats, i després tenim la incògnita, com ho finançarem tot això, no? Estem parlant de buscar una plataforma perquè doni la segona B, i bé, jo crec que això és complicat, trobar algú que aposti 30 milions d'euros perquè aquesta competició pugui tirar endavant. A mi em sembla que la federació, com no ho arregli i sàpigui com ho ha de fer, pot significar la desaparició de molts clubs. Déu-n'hi-do. Santi Coca, ha estat un plaer enorme. Gràcies per haver vingut en un dia com avui i sempre convidat, ja ho saps, és casa teva. Gràcies a vosaltres. Gràcies al Santi. I Jordi, una abraçada també molt gran. Gràcies a tu per haver entrat avui. Una abraçada, Jordi. Moltes gràcies. Adéu, Santi. Adéu. Gràcies als dos, òbviament, exfutbolista Jordi Bargalló, llegenda del Nàstic Santi Coca, com sempre. Ha estat un plaer valorar, òbviament, aquest partit amb ells dos. Nosaltres, res, fem una petita pausa i torna el Sergi Mata, en aquest cas, amb més actualitat poliesportiva. Fins ara.
Paradoxal és que una setmana en què perd tothom dels nostres guanyi la Unió Esportiva Valls, tercera divisió. La salvació encara és possible a la futura tercera federativa. Aquests van ser els resultats de la primera de les últimes 6 jornades de Lliga. En queden 5, Sant Feliueng 1, Banyoles 2, Pobla de Mafumet 2, Peralada 1, el filial del Nàstic pràcticament salvat, Muntanyesa 0, Sants 4, Valls 2, Horta 1 i queda pendent l'Igualada Figueres. Figueres, següent rival dels de Joan Antoni Pallarès. La classificació líder, la Pobla, és a dir que a la pràctica només arrossegaria, només tindria en aquest cas un descens com a càstig davant aquesta reformulació de categories. Amb 29 punts el Sant Feliueng marca la possible continuïtat pel Valls, que té 6 punts menys. Imatges de la segona victòria de la temporada al Municipal del Vilar i del primer triomf en tota la segona fase. Hem hagut d'esperar fins al començament d'aquesta segona volta ja d'aquest tram decisiu de temporada. Tot i això, es va avançant el marcador l'Horta, l'exequip de Víctor Valdés, que era entrenador i amo i senyor del projecte fins que va marxar. Ja ho té això, Víctor Valdés. S'havia avançat l'Horta al minut 5 de partit, igualava ben aviat Miranda. Aquí batallant amb els centrals, s'emporta la pilota, va ser el més murri, el 17, Igualada del Valls. Sari Uzet al darrere, com sempre, i per fi efectiu en atac. Allò que ens ha estat faltant, especialment des que va arrencar, si fa o no fa, la segona volta de la primera ronda competitiva, de la primera fase de grups. Ja la segona meitat, al minut 75 de partit, arribaria el gol d'Albert Plana. Quan veiem encara alguna imatge, aprofitem per veure imatges destacades d'aquest partit entre la Unió Esportiva Valls i l'Horta, en ocasions per totes dues bandes. Aquí veiem aquesta que impactava amb el lateral esquerre de la xarxa del conjunt visitant, que ho provava també a pilota aturada, a punt de sorprendre el gairebé sempre atent Alejo, Joan Antoni Pallarès, expectant aquesta contra que podia sentenciar o almenys avançar la Unió Esportiva Valls, i no l'aprofitava Jordi Prades, un dels fitxatges de l'hivern. Recordeu que Cheik ja no forma part de la plantilla. Federativament sí, no se li pot donar la baixa, però ja no el veurem més amb la samarreta del Valls. El davanter Cheik no ha respost a les expectatives com a fitxatge al mercat de l'hivern i no ha portat just el que necessita el Valls. Són gols i rendiment a curt termini. Continuem ja a la segona meitat amb aquest gol anul·lat al conjunt barceloní, cada vegada més allunyat de la possible permanència també a la futura tercera federativa. Contra de la Unió Esportiva Valls, banda esquerra, posa el peu com si fos un porter d'handbol al guardameta de la Unió Esportiva Horta. I aquí arribava, amb un refús dins l'àrea petita, el gol de la victòria, Albert Plana, minut 75, ho dèiem, Figueres-Valls. Si guanyem a l'Empordà, la salvació és possible, i és que estem obligats a encadenar victòria sí o sí per intentar retallar aquests 6 punts de marge respecte a la zona de la salvació. Més futbol, va! Anem a resultadets de tercera catalana, grup 2 i 3, amb els nostres representants assenyalats. Salou 5, Porrera 0, Camp Clar 0, La Selva del Camp 0, Racing Bonavista 2 i Comar 1, i Vilaseca 6, Escola Sant Pere i Sant Pau 1. La classificació que queda de la següent manera. El líder és el Vilaseca amb 26 punts. 23 en té el Salou. El primer segur que puja, el segon ja veurem, que enguany tot és una mica difícil. Per baixa, l'Escola Sant Pere i Sant Pau amb problemes, perill de descens. A la mateixa categoria i al grup 3, el Cuber 3, Constantí 3. No sé si podem veure companys ara. Sí, aquí els tenim. El Cuber 3, Constantí 3, Atlètic Vall 6, Llorenç 0, Pallaresos 3, Torredembarra 1, Sant Salvador 4, Sant Jaume dels Domenys 4 i Segur Atlètic 1, Torreforta 5. Ara sí, recuperem aquesta classificació amb l'Atlètic Valls com a líder. Això sí, empatat amb el Segur de Calafell. També té 24 punts, 16 pel Torreforta i el Sant Salvador, 9 pel Torredembarra, per baixa Constantí amb 5 punts. Anem al bàsquet, i si fos per nosaltres, de debò que avui ens ho saltàvem. Perquè no mola gens acomiadar el bàsquet masculí amb dues derrotes que eviten que el territori al Camp de Tarragona tingui representació a la fase d'ascens definitiva a la Lliga Lep Plata. Calia superar l'última final, la final prèvia, partit directe, o final directe, al Joan Avellar i a la pista del Mollet, Valls i Salou respectivament, i no serà possible. No competirem a València, tampoc, i ens sap greu, a Salou, una de les dues seus del play-off per pujar a la Plata. Aquests van ser els resultats, fixeu-vos, només els teníem els dos en disputa. El Campionat d'Espanya de bàsquet femení, l'antiga Copa Catalunya, tornarà aquest cap de setmana després de
un parell de setmanes de descans per Valls i TGN Bàsquet. En la Lliga EVA, Valls 66, Mataró 78, ho vam narrar en directe, TAC 12 dissabte. També diumenge vam explicar el Mollet 73, Salou 70. I fa pupita. Com tenim la classificació femenina? Doncs el Valls, 4 derrotes seguides. Recordeu que no hi ha descensos. No poden baixar, queden dues jornades. El TGN Bàsquet, arran de la victòria al Cerdanyola d'aquest cap de setmana, ja no és primer, segon, això sí, amb un partit menys. Dijous tancarem el triple d'aquesta temporada i ho farem amb la companyia Víctor Ney, l'entrenador d'un TGN Bàsquet, que té moltes opcions de disputar per primera vegada la seva vida la fase d'ascens a Lliga Femenina 2. Marxem cap a Mollet, 7-3-7-0. Imatge de la darrera acció d'atac del Salou. Perdíem de 2 i aquí ja quedaven instants dècimes. Garrotada d'Ivan Catani, fruit de la desesperació. I eliminació d'un Salou que va anar per davant en el marcador durant 39 minuts de partit. Gairebé 39 minuts de partit per davant. Poc abans del darrer minut de final, el Mollet va avançar-se definitivament i ja no va ser possible capgirar el resultat. Un partit marcat, en aquest cas pels àrbitres, perquè la càrrega de personals des del primer període, no m'esclau com el mateix Catani, també Òscar Engomo, CJ Barsdell, ja les acaballes, va ser providencial. Uns àrbitres que, si van remar cap a algun cantó, va ser lleugerament cap al cantó local, i això, en partits que es decideixen per detalls, acaba sent decisiu. Adrià Baget va tirar dels seus, al llarg de, especialment la segona part, amb 20 punts i 4 triples. Gran partit dels de Jesús Muñiz, gran final de temporada, gran campanya, la millor del conjunt de la capital de la Costa Daurada. Aquí veiem Adrià Baget. I tot i això no va ser possible, no jugarem la nostra fase d'ascens a partir de dijous fins diumenge a la capital de la Costa Daurada, la festa del bàsquet, en qualsevol cas, aquí al territori. Marxem cap al Joan Avellar, on hi va haver menys emoció perquè el Valls, més enllà d'anar per davant durant gran part del primer període, va veure com el Mataró li passava per sobre, a partir especialment del segon, amb avantatges còmodes de fins a gairebé 20 punts de diferència. I no va ser possible, no va ser el dia dels d'Oriol Pozo, i és una llàstima, perquè van ser molt i molt regulars al llarg de tota la campanya, però quan tu jugues a una sola carta, que li expliquen al Nàstic, oi? Doncs pot passar això, i ho assumia també Oriol Pozo. Seguirem un any més a la Lliga EVA, i som des de la 16-17, progressant, creixent, dues campanyes més que bones a les ordres del mateix Oriol Pozo. A partir d'ara toca analitzar la situació i veure si el projecte pot tenir continuïtat, ha de tenir continuïtat, o si esperen o no canvis des de la pista a la banqueta. Escoltem l'entrenador. Som un equip jove, que molts dels jugadors nostres era el primer cop que jugaven un partit d'aquest tipus, però bé, crec que ens servirà per aprendre de cara al futur. Un partit no marca si el treball d'una temporada està ben fet o mal fet, no? Com vaig dir fa unes setmanes, hi ha equips que han fet les coses molt bé i ni tan sols han pogut accedir a aquesta fase, amb el qual crec que hem de veure el dia a dia que hem tingut, amb quines condicions, i també partíem amb un desavantatge de no jugar en 4 setmanes, mentre que el nostre rival portava 2 setmanes seguides competint, i crec que a partir de la segona part s'ha notat. Temporada sense precedents, 10-11 de maig, i ja estem parlant de futur, què passarà a les banquetes, què passarà a les pistes i camps esportius, perquè els principals referents, almenys a Lliga EVA, Lliga LEP Plata i futbol, amb la segona B del Nàstic, ja han dit adeu a les seves aspiracions, ja han acabat la campanya, déu-n'hi-do. Resultats, no sé si els podem veure bé per aquí la classificació del futbol sala, abans però teníem els resultats, en qualsevol cas aquesta és la classificació del Salou futbol sala, la part baixa de la categoria de bronze d'aquesta disciplina, el Salou, que va empatar a la pista del Cerdanyola 3-3 en un dels dos partits ajornats al seu dia pel brot de Covid del Salou, que va tornar a entrenar la setmana passada i que, tot i això, va ser capaç de puntuar a la pista d'un dels millors d'aquesta lligueta per la salvació. Anem a una imatge positiva. Per fi, va, que algú sí que va guanyar. I és el Club Hoquei Vilaseca en l'inici de la fase per la permanència del play-off de salvació a la Nacional Catalana. Vilaseca 6, Sant Manat 4. Un Vilaseca que es queda així a una sola victòria més d'evitar el descens directe a Primera Catalana. Qui palmi en aquesta eliminatòria baixa, sí o sí. Qui guanyi jugarà una darrera ronda contra un dels perdedors de la repesca per ascendir a l'Hockey Lliga Plata. És a dir, que encara no s'hauria acabat la feina pels de Ricard Notario. Sempre per davant en el marcador el Vilaseca, fixeu-vos, era el local, però no jugava a Vilaseca. Això és la pista del Ploms de Reus, perquè el pavelló vilassecà estava ocupat
com a opció B en cas de necessitat durant la fira de música emergent i familiar de Vilaseca, la FIM de tota la vida, que va tornar aquest cap de setmana i que també vam seguir amb programació especial aquí a TAC12. Important la pilota aturada. Fixeu-vos, Pol Pàmies, aquí el tenim en segona instància, va ser l'autor de 2 dels 6 gols del Vilaseca. Un més per Arnau Moragas. En aquest cas també un parell de gols per Pere Tella i al darrer d'ells Marcel Noia. El Sant Benet, que intentava, intentava reduir diferències, ja a la segona part continua el ball de gols per part d'un Vilaseca que ha recuperat l'olfacte golejador que va faltar durant gran part de la temporada. Sí que és cert que en l'última jornada de la fase anterior l'equip també va guanyar a Vilaseca i donava la sensació que en clau ofensiva havia millorat suficient per començar bé aquesta ronda per la salvació i tenir la sensació que com a mínim jugarem aquesta darrera fase, aquesta final per salvar-nos i seguir, que no és poc, a la Nacional Catalana. Ja no sé si portem tots els gols, mirem a veure si encara en queda algun, que és maco sempre. Tenia una petita alegria esportiva en un cap de setmana horrible. Doncs sí, en teníem un, el del setmanat des de casa seva, gairebé. Fins aquí el dorsal. Tot seguit, ho explicàvem abans, l'Eloi, un dels artífexs d'aquella Copa de la Lliga aconseguida per part del Nàstic l'any 1984, Eloi Pérez, ens explica detalls d'aquest títol, un dels títols potser menys coneguts, reconeguts i explicats, sobretot pels que ens va agafar una mica joves o gairebé no nats. La Copa de la Lliga del Nàstic, amb el Carles Cortés, els moments Nàstic, i l'Eloi Pérez torna al dorsal la setmana vinent per enllestir la temporada, ja definitivament. També tanquem el triple aquest dijous amb la presència de Víctor Neila, l'entrenador d'un TGN a bàsquet, que vol seguir aspirant a l'ascens, déu-n'hi-do, a Lliga Femenina 2. Qualsevol novetat al Notícies 12 i a Twitter, @esportstac12. Podeu recuperar els continguts al web tac12.tv/. Que sigueu feliços. Adéu.